Avui vos portem una partida al Arctic Phone. En esta velada jugarem en Jordi i Josep de Los Amáfaro, juntament en Kevin, Karen i Suárez. Esteu-vos atentos i atentes, perquè jo des d'aquí ja oloro molt de desmadre. Da igual, cadascú No que sé, faci. sí que és la primera vegada que jugo això. Pues va, bueno, Kevin, ja ho veràs, ara te farà escriure Fem un una... de prova. És que Fem un de prova. és que no sé què ficar mai jo. Bueno, tu, Kevin, has de posar algo, després nosaltres hem d'interpretar i tu una altra cosa, ja ho veràs. Tu dale, ja veràs. Hòstia, que me petarà el timpano. Increïble. Cago en Déu. Sí, perquè jo què sé. Cago en Déu. Sí, perquè jo què sé. Bueno, ¿sabes qué? Mira, chuparla. Vinga. Hòstia, hòstia. Què Me cago en la... collons? Què? Què ha ficat això? Què és això? Pues que no sé ni el que és. Tu has ficat això? Què és això? Tu sou un cabron. Buah, jo no sabia el que era, ho tinc que buscar, eh? Tinc m'ha sortit tot bé això. A veure si... A veure com és això. Que s'ha quedat a gust, lo capullo, que... És que, tio... Ai, su puta madre, eh? Qui ha ficat aquesta paraula? Ah, paraula, vale, pues trobo que he sigut jo. Ah, vale. Hòstia, pues no tenia ni idea, ho he tingut que buscar. Si tens una cosa, et diré que qui ho ha ficat és un cabron. M'he portat no saber jo. No! Què és això? Què és això, tio? El que li toca dibuixar, pobre. No ho entenc, això, tio. Ah, super difícil, eh? Super difícil. Altra vegada. Què? Altra vegada. A veure, què vos passa amb mi fills de putes? Joder. No sé com se dibuixa això, tio. Que fills de putes, col·lega. Me cago en Déu. Hosti, te morcilla. No sé, tio. Tremenda mierda que acabo de fer, eh? Ja està, ja he acabat, epa. Increïble. Vale, va. Mare, què és això? Què collons? Però què puta merda és això, tio? És una gran altra vegada. Altra vegada. Que fill de puta! Que desgraciats, eh? Que fills de puta que són. Això és Bambi, tio. Hòstia puta. Que cabrons, tio. Vale, esteu preparats per a veure el que heu creat, trossos de merda? A veure. No, merda, no, surteu primer. Kevin Lille para los peus a Carbonilla. Com pot ser? Hola! Uah! Hòstia, Filipes! Jordi esclavizant a Kevin per a construir una Minecraft mansión. Tremita. Me gusta así, papá. El caudillo al Minecraft. Què són capulles, tio? Hòstia puta. Hòstia, no m'ha carregat el dibuix. Los bous Vale, d'Alfara. vale. És el fara. Sí, m'he portat massa bé. Llepa! Jo he sigut l'últim, crec, aquí. Canta no sé què. Ole. Vale, Kevin, gràcies.
La canción original de Quiero ser minero del Rubius. ¿Qué coño? Kevin Fentle Bambi. Buah, el meu dibuix és la merda, tio. I diu... Bambi jugant a padel. Mira, fill de puta. Mama, ho faig per tu. Què? Bambi, Kevin, jugant a padel. Vamos, vaig per tu, diu. Puto Kevin, ha sortit a totes de moment, tio. Sí. Vale, gràcies, Kevin. Este es lo que m'ha tocat a mi al principi, dic, què cojones? Ho he buscat. No sé. Jordi Minjant Pade al queso. Increïble, eh? Per què jo, tio? És que pensava que tenia el pèl llarg. Esmurces al queza, los millos. Increïble, tio. Jordi roba la moto de Suárez. Però això què collons és esta vale, merda, vale. tio? O sigui, no sabia que dibuixar, Mira això. Mira això. Increïble, tio. Sordi feliç perc. Vale, gràcies, Kevin, gràcies. Suárez plorant a Jordi. Però què diu? Però t'has trobat del cap, tio, però què diu? Jordi Feliç Perc. Sí, Jordi Feliç, És que- increïble, tio.